Jordi Cerdán. Adeu. Acabem de veure el vídeo del Maria Borés i anem a comentar-lo amb ells, no? Les votacions, com ho veu fer? Ens van donar un paper i teníem que escriure els 3 que preferíem que anessin a Conca TV. I els que sortien més votats eren els que anaven a Conca TV. Més deu aquí els 3 elegits? Molt bé. I també he vist tots agafats de la mà, molta emoció. Esteu contents, no, per estar aquí? Sí. Molt bé. En segon lloc, també molts murals, també he vist. Sí. De què són aquells murals? Un mural és que cada cop que llegim un llibre sortim davant de tota la classe a explicar-lo i així millorem l'expressió oral i tot i fiquem un segellet d'aquests i és per millorar la lectura. Molt bé. També hi ha murals naturals i socials que hem fet grups i teníem que explicar un tema de socials o de naturals. Molt bé, molt treballadors. I ara sí, continuem amb assignatura pendent. Hem fet un bloc que era el bloc de ciències. De matemàtiques, perdó. Ara farem el de ciències. Les ciències sabeu què són, no? Sí. Coneixement del medi. Ara? Això també ho porteu tan bé? Ja veureu com sí. I ara sí, atenció, a la primera pregunta de ciències. Digueu el nom d'un dels canals que separen 2 països. Ja. Sabeu més o menys... No? Bueno. A veure, comença per la lletra S. Té 4 lletres i acaba per Z. No? Bueno. Canal de Suez. No sonava? No va ser res? Continuem. Digueu el nom de 5 òrgans del nostre cos. Ja, aquesta suposo que sí, no? 5 òrgans del nostre cos. La pell, els pulmons... La pell no. Sant rebot. Els pulmons, el fetge, el cor, el ronyó i Podeu ajudar, sisplau. el pàncreas. Resposta correcta. Molt bé. Que la sabíeu també? Sí. Més o menys els mateixos o n'hi ha algun més que voleu? Bueno, la bufeta, la veritat, pot ser. Bueno, la veritat és que ara mateix no ho sé. Continuem. Quina és la comunitat autònoma que té com a capital Valladolid? Castilla i Lleó. Molt bé. Resposta correcta. I ara sí, com només n'heu fallat una,
i en tots els equips ho esteu brotant, us felicito, la veritat, i perquè pugueu fer forces, perquè crec que no heu estat moltes, passarem, un minutet de publicitat i us esperem tornar a veure's aquí. Fins ara.